Sí, clar que ho sé. És el veí que viu dalt de cal dels meus pares. Ja ho sé, sí. És... Era obrer. Però és el que t'ha fet la reforma de la teva casa. El que passa és que ara s'ha quedat sense feina, perquè en la crisi i tot això ja saps que ara volen embargar-li el pis, el cotxe, i me pareix que fins la sang, perquè és seronegatiu. No, dona, no, és el tio Toni, no. El tio Toni del Cabanyal. Ah, no, és que els meus pares no viuen al Cabanyal. Ni jo, ni ma tia la Sega, però és una història molt famosa, tan famosa, tan famosa, que me la vaig inventar el dia 3 mentre anava a metro, a la concentració de... l'Associació de Víctimes del Metre de Jota. A la què? Si no saps el que és, això t'ho contaré l'altre dia, és una altra història molt diferent de la del tio Toni. D'acord, queda pendent. Però a veure, explica'm què passava amb el tio Toni. No podia haver buscat nòvia, feste, xarra i casar-se quan era més jove. Això li ho deien tots, però s'ho pensava massa, perquè cada vegada que apareixia una possible pretendent li entrava tremolor de cames. Com diuen allà dalt els nostres veïns, les cames li feien figa. Després de tant de temps, va i li entren ganes de casar-se? És que s'ha enamorat i va cantant a tota hora. Eres perdimata, eres perdimata, que piques si voles. Eres més bonica, eres més bonica, que totes les dones. Eres perdimata, que voles i piques. Eres més bonica, que totes les xiques. Li ha furtat el cor d'esta manera? Doncs ahí està el tema, que no se sap ni com li diuen. Però la xica per lo menos sap que el tio Toni està enamorat d'ella. No, i tot el barri està intrigat perquè no ha mollat a prendre, encara que les males llengües diuen que és una xica que ha vingut del poble de per allà dalt de les muntanyes dels ports. Cabells com fil d'or, cara bonica i preciosa, segur que és guapíssima. Ah, sí, guapa sí que és. Però mira per on s'ha estès un rumor per tot el barri que ha fet que el tio Toni li canviï la cara. Que s'ha declarat i li ha dit que sí. No, li ha canviat la cara en altre sentit al que te refereixes. I què ha passat? Doncs coses que passen, que han passat tota la vida. Què ha sigut d'ell? Doncs el tio Toni, que en sa vida havia aixafat una església de jove anarquista i que va lluitar en la Guerra Civil amb els rojos i ara segurament en les pròximes eleccions votarà a Compromís o a Podemos... Espera, però quants anys té el tio Toni? El tio Toni va fer 94 l'altre. 94 anys? Podia haver-li demanat a la duquesa d'Alba. Saps, Emma, que no t'has enterat.
de que la duquesa d'Alba va a faltar l'altre dia abans de Nadal. Sí. Què no veus? Corazón, corazón. Ai, no. Com t'anava dient, el tio Toni començà a encomanar-se a tots els sants per a veure si li ho arreglaven, pagant mises, fent novenes, resant el rosari, fent donacions, per a tot el que li demanava el rector, anant a les processons, che, un beato de marca major, com Déu mana. Fins que va veure que allò no tenia remei i el seu amic de tota la vida, el tio Pep... Ai, ese sí que sé qui és. El que va muro a buscar la tartana i el no, muro. No, no, no. Un altre del cabanyal, un altre tio Pep del cabanyal. El tio Pep, amb qui s'ajuntava per fer la partideta per les vesprades abans de l'atac de Beateria, doncs el tio Pep li va recomanar un altre sant. I li ho arregla? No. El tio Toni els va enviar a tots a fer la mà i se'n torna al casino per les vesprades per fer la partideta i fer-se un carajillo de soberano mentre cantava. Malgrat que vol guardar les aparences, encara se'n recorda de la seva pastoreta i de vegades se'n troben un poc trist, somiant, despert, com si haguera tingut una història d'amor real i no els haguera anat bé perquè deien que es duien massa edat per a que funcionara i que tot el món parlava d'ells. Sí, però algú va gravar amb el mòbil el perfil de la xica, quan era més que evident que aquesta panxa no era que estava engreixant. Després ho va penjar en el Facebook i ja saps com corren les notícies per la xarxa. Doncs haurien d'anar a l'espai, perquè ixe d'ahir ho està gravant tot i jo tinc una reputació que cuidar, eh? Tu encara eres jove perquè arriba un moment, quan ja has fet moltes coses, que la reputació que tens és difícil d'empitjorar-la. El que cal és no estirar el braç més que la màniga, perquè n'hi ha vegades que la marxa enrere és complicada. Manera més que el braç. Ah, no entenc el que dius. Bueno, jo me'n recordo que quan era més xicoteta somiava en un món ple d'amor, il·lusió, d'estima, i conforme vaig creixent, no penso deixar de creure que és possible un món així. Si eres tan sabuda, com creus que es pot construir un món com el dels teus somnis? Sembla, i no és tan fàcil canviar les coses. Clar, sobretot si no fas res per intentar-ho.
n'hi ha molta gent, molta més de la que sembla, una majoria, que encara que de vegades siga silenciosa, creix cada dia i no va a deixar de lluitar per a millorar les coses. També n'hi ha molta gent que diu, que diu, que diu, però del dit al fet... Ahí et dono la raó. Perquè el que cal és fer, fer, tenir propostes, idees, projectes i deixar d'especular tant. Sí, n'hi ha molt d'especulador per ahí. Anem a veure si esta nit ens anem tots d'ací amb més ganes de seguir endavant. Però avui el que cal és gaudir del que està passant ací, al Micalet, perquè n'hi ha coses que només passen una vegada en la vida i cal aprofitar el moment i compartir-lo. Fins ara són cançons d'APA i Ricardo Esteve, Xavier de Bétera, Vicent Torrent, Obrim Pas, Feliu Ventura i Borja Penalba, Pau Alabajos, Eliseu Parra i l'adaptació al valencià de Fly to the Moon d'Esther Carpi per a Com sona l'ESO, a més de les tradicionals i que ens han ajudat a contar-vos la història del tio Tom. I ara a ballar, no? Clar. Comencem amb el vals del Gaiter de Francesc Sanchis, que amb el seu grup Rascanya va fent ballar a la gent per les places de tots els pobles. I estem esperant amb ànsia l'aparició del seu nou projecte, Ben Ballat. Vals del Gaiter.
Bueno, ahí teníem a Francesc Sanchís, que era l'autor, un aplaudiment per a ell. Carles, saps què? Que m'acaba d'arribar un WhatsApp. Un WhatsApp? Sí, que me diu les notícies del que ara escoltarem. Ah, sí, què sí. Diu, què diu? Mira, doncs diu que ara anem a escoltar un fandango. Un fandango? Sí, un fandango, el fandango d'Ayora, però tunejat per Xavier de Bétera, per a reconvertir-lo en el fandango del WhatsApp. Què te pareix? Quantes vegades s'haurà agafat una melodia tradicional ja existent i se li haurà canviat la lletra? Per a parlar de coses més actuals. Ara veuràs el fandango del WhatsApp. Més fina i més elegant del món. Un bolero.
que han aparegut per ací per a cantar-nos el bolero, Laura, Juanen, una colla de balladors i balladores i un pàcaro d'Albufera, que és així com li diu el seu amic el Boti. El Boti? El Botitxa? No, dona, Botitxa. El Botifarra, que li diu pàcaro d'Albufera a Miquel Gil. I és que en una festa com aquesta no podia faltar el nostre estimat poeta Vicent Andrés Estellés, que ha transportat el bolero de l'Alcúdia a unes dimensions infinites en posar-li una lletra tan, tan preciosa. Però Carles, Carles, tu has vist com han ballat? Quasi em cau la baba. Doncs prepara el mocador que venen més. Ara ni més ni menys que Eliseo Parra. Eliseo? Eliseo Parra està així? Ai, jo vull un autògraf, tens un boli, tens un boli. Ja tindràs temps després, dona, que a més, esta nit fa un concert així, el mateix, al Micalet. Però ara, ara ens farà un abans, amb la manera que amb lletra de Vicent Torrent i música d'ell ens ha fet un Pocs dies plega el sol.